12 mesos fent realitat un projecte estratègic. Per la societat. Per l'advocacia. Hem treballat per fer visible el talent femení a través del compliment d'accions. Hem incorporat formació en igualtat en els plans docents. Hem creat un canal de denúncies per posar en coneixement situacions discriminatòries. Hem realitzat la campanya Cada dia és 8 de març per trencar estereotips. Hem assolit el primer any de compliment del nostre Pla Integral d'Igualtat. Hem assumit la composició paritària de les seccions i comissions del nostre col·legi. La igualtat real és possible. Ajuda'ns a construir-la.